pugui tenir lloc aquesta presentació i també donar les gràcies com no en el doctor Carles Buenacàsser de la Universitat de Barcelona, professor d'Història Antiga, professor titular i també doncs futur autor de l'editorial d'Història Edicions. I el protagonista d'aquesta nit, com no, el Felip, un gran professor, professor meu, i com segurament també coneixeran vostès, un magnífic guia i també doncs un gran difusor de la cultura antiga, sobretot doncs el món oriental. Parlo en nom de d'Història Edicions, editor de d'Història Edicions, som una editorial dedicada només a la història, sobretot ens dediquem molt a la història antiga i vam contactar amb el Felip, primer perquè el coneixia i vam proposar doncs un tema. El Felip doncs ens va dir que ell doncs tenia aquest tema, era un tema doncs molt estudiat per ell, a més visita anualment Iran, si més no més d'un viatge a l'any, i a més l'essència també de l'editorial d'Història Edicions és que busquem temes que no hi ha bibliografia. I és que un dels grans problemes que ens trobem en la bibliografia d'estudiants, no només gent que li interessi la història antiga, sinó també estudiants universitaris, és que no hi ha bibliografia en llengua catalana, ja no dic en llengua catalana, sinó inclús en llengua castellana, de temes molt especialitzats que busquin, és molt difícil trobar-ne. Sempre han de recórrer doncs, a llibres estrangers, sobretot doncs, del món anglosaxó. I la idea doncs, que tenim a l'editorial és anar fent llibres, anar doncs, cobrint aquests grans buits, i és que n'hi ha moltíssims, doncs, de llibres que no hi hagi, per dir res, gens de bibliografia. No? I el tema, el llibre que presentem avui doncs, cobreix molt bé aquesta essència que busquem, i és que de història de l'antic Iran només hi ha introduccions. Qui busqui endinsar-se una miqueta més amb el món de la història antiga d'aquest país és molt complicat. I el Felip doncs, ha fet un magnífic llibre. El Felip, que com ja els he dit a l'inici, segurament no el coneixeran, és arqueòleg, és doctor en història antiga, encara no, perdó, està en ello, perdó, però arqueòleg, més ha participat en moltes campanyes arqueològiques a diferents països, entre els quals doncs, ha treballat molt a Iran, a Síria, un país que malauradament està sent notícia, no?, als nostres dies, i per això doncs, també ha hagut d'interrompre les excavacions que tenien en allà. Però a més també, doncs, com deia també a l'inici, un gran difusor de la història antiga. Jo, per la meva part, doncs, he fet la presentació del protagonista i del presentador, del Carles, donar les gràcies doncs, de nou per la seva assistència i donar les gràcies també al Felip pel llibre que ens ha fet. Gràcies. Gràcies. Bé, doncs per la part que em toca, jo també vull començar donant les gràcies al Felip pel llibre que ens ofereix, aquesta història de l'antiga Pèrsia, i també pel relleu que em dona, perquè primícia informativa, doncs tots ens acabem de donar d'assabentar aquesta tarda que jo faré la continuació doncs, amb un termini de temps raonable, no per demà, d'aquest llibre que tot just ens deixa amb la mort d'Alexandre el Gran i que jo reprendré amb els parts arsàcides i els perses sassànides. Si a algú no li sonen de res, espereu un any i ja us podrem informar al respecte. Bé, per mi és un plaer, és un veritable plaer estar aquí, perquè em permet complir amb un deure d'amistat i amb un deure de retribució. Perquè des que conec el Felip, només ha fet que donar-me oportunitats de fer cursos, de fer viatges, de fer activitats, i avui dia i avui ja la culminació d'aquesta ampla gamma de possibilitats que és presentar el seu llibre. Per tant, és molt l'agraïment que jo porto a sobre avui, i amb aquesta presentació intento retribuir-lo mínimament a la mesura de les meves pobres facultats. Jo conec el Felip des de ja fa bastant de temps, malgrat que en realitat ens coneixem, diríem, de nom
personalment no fa pas tant, més o menys uns 5-6 anyets, encara doncs hem anat col·laborant més jo amb ell que ell amb mi, però bueno, hem anat col·laborant a activitats a la universitat i sobretot a Arqueonet. Jo voldria també avui doncs celebrar el fet de que existeix Arqueonet. Vull dir, la difusió cultural en els temps que corren no és una empresa fàcil i per tant institucions no públiques, institucionals, com per exemple la universitat a la qual jo pertanyo, que s'atreveixin a fer difusió de la cultura, pues tenen un alt component de risc i es mereixen tota la nostra admiració. Per tant, el Felip, aquí present, el Pere i a la resta de socis d'Arqueonet, jo crec que tots nosaltres, els aquí presents, hem d'agrair-li aquesta feina que fan de posar a l'abast del públic generalista tot tipus d'activitats relacionades amb les civilitzacions del món antic i amb altres que mica en mica van descobrint la manera també d'introduir altres temes i altres activitats. Si estiguéssim en els temps que tant ens agraden, la seva Pèrsia o la meva Roma, al Felip li hauríem dedicat estàtues, li hauríem fet inscripcions en hexàmetres jònics, li hauríem fins i tot divinitzat. Però els temps que corren són hostils per l'activitat de la cultura, es prioritzen altres valors i per tant, doncs, bueno, todo se andará, esperem que un dia arribi. I bé, jo avui també tinc l'obligació de presentar-vos al Felip, investigador. Tots el coneixem per la vessant, diríem, d'Arqueonet, el Felip amic, el Felip acompanyant de viatges, el Felip professor, el Felip mestre. El Felip, que és l'única persona que conec que és capaç d'escriure els nostres noms en jeroglífic, en persa i en ugarític, com a mínim. Però rere d'aquesta versió de la seva personalitat hi ha una altra de molt més fondo calat, molt més profunda, que és la de l'historiador barra arqueòleg. El Felip fa una cosa que costa de fer, que és fer-nos creure a tots que fer la feina d'historiador i arqueòleg és molt fàcil i que pràcticament tothom ho pot fer. I no és pas veritat. Arribar a divulgar, arribar a poder presentar la història com una ciència atractiva, costa suor i costa formació. I el Felip la té. No és doctor, ell ho ha dit, perquè no vol, perquè realment podria perfectament ser-ho amb el volum de coneixements que té. Aquesta és la part també que, si us he de reconèixer, jo desconec més del Felip, però el que sí sé i el que doncs, us puc explicar és que el Felip és llicenciat en Geografia i Història per la Universitat de Barcelona en una llicenciatura, vull dir, extinta, que ens permetia especialitzar-nos en la branca de Prehistòria, Història Antiga i Arqueologia. Vull dir, és un grau generalista que no admet aquest tipus d'especialitzacions. I la seva feina, doncs, sobretot, s'ha derivat vers, com tots sabeu, el Pròxim Orient Antic. Coeditor de la revista Síria Magazine i, a més, comissari en diverses exposicions o col·laborador en elles, el Felip ha desenvolupat sempre una tasca de difusió de la cultura des de tot tipus d'institucions i també dins de les pròpies universitats, amb docència i activitats que han tingut lloc a la UAB, la Universitat Autònoma de Barcelona, i a la meva universitat, la UB, la Universitat de Barcelona. A més d'aquesta, diríem, feina com a professor, també té una quantitat incomptable d'articles. Jo ja he parat de comptar els 70, em va donar el seu currículum personal i els 70 ja em vaig cansar. Per tant, té, diríem, una llarguíssima producció des de fa molts anys dedicada a temes de l'antiguitat, especialment Pròxim Orient, però també altres civilitzacions, que ha publicat en articles de tot tipus. Us sonaran National Geographic, Història i Vida, Síria Magazine i altres revistes, diríem, de públic general com Sapiens. Però a més, i sobretot, el Felip és el nostre profe acompanyant en molts viatges, sortides de cada setmana o viatges de més llarg abast. Països que avui dia fa pena pensar en ells, com Síria, o d'altres que encara s'hi pot viatjar, Jordània i l'Iran són els seus destins més habituals, sobretot l'Iran, que doncs, coneix molt a fons. Qui no ha estat a l'Iran amb el Felip realment pot dir que no ha estat a l'Iran. Vull dir, l'Iran és el, diríem, un dels països que enamora i a sobre enamora molt més si portes a la persona dient, i el Felip certament ho és. Jo mateix, vull dir, jo no he anat amb ell, algun any ho faré, però
Sí que és veritat que li he d'agrair conèixer Iran. Jo soc de Roma, a mi m'agradaven els emperadors romans, l'Iran era l'enemigo de Roma i, per tant, ni agua. I des que he anat a l'Iran he de reconèixer que és una civilització meravellosa i fantàstica. El país és extraordinari i si em fa il·lusió poder fer el llibre dels parts i dels perses, en el fons és perquè he pogut visitar Iran i he pogut doncs, passejar-me davant d'aquell relleu extraordinari de Nashi Rustam amb el meu emperador romà Valerià agenollat davant del rei de reis. Si això no s'estigués gravant diria que ja vaig perdre un dels dos testicles perquè és que em van caure a terra i encara no me l'he trobat. Vull dir, és una cosa absolutament fantàstica i doncs, és un viatge, jo crec que tal com s'està posant el món s'ha de fer ja, abans que la cosa no canviï. Bé, per altra banda, doncs estem també aquí per parlar del llibre, del llibre del Felip, de la història antiga de Pèrsia, que és un llibre que d'alguna manera ens reconcilia amb els perses. Podríem dir que Marató ha fet molt de mal a la propaganda dels perses. Marató ens diu que els perses són els dolents de la pel·lícula. Si afegim una pel·lícula 300, ja la cosa degenera. La imatge que avui dia poden tenir els meus alumnes de la facultat de xarxes és realment dantesca, un personatge més propi d'una pel·lícula futurista i medio porno, que no d'un personatge de l'antiguitat. Els perses són vistos, els veiem nosaltres, a la nostra civilització occidental, a través dels ulls dels grecs, que no veien en ell pràcticament cap valor positiu. Eren bàrbars, eren cruels, eren inhumans, eren antidemocràtics. I d'alguna manera aquesta és la visió que a un nivell de divulgació tenim d'aquests pobres nostres perses, sempre conjurant, sempre intentant destruir la nostra civilització occidental. Home, tampoc no hem de ser tan maniqueus per pensar que una mica així no eren, però tampoc no són tan dolents com ens els pinten. Els perses tenien virtuts, moltes virtuts. Per exemple, no feien pagar impostos als seus súbdits perses, una gran virtut. Pagaven tota la resta, però no els perses. I si fem cas fins i tot d'algun historiador que se'ls estimava mínimament com és Xenofont, doncs no era una civilització amb uns valors morals molt alts, molt elevats, per el que serien els seus temps. Si em permeteu, llegeixo un breu text d'Heròdot en el que alaba la seva incapacitat per a mentir i fins i tot el càstig per a aquells que ho fessin. Mentre que Esparta es buscava que la gent fos lladre, que fos, diríem, que tingués un comportament molt egoista, a Pèrsia, com diu Heròdot, des dels 5 fins als 20 anys, només ensenyen tres coses als seus fills: a muntar a cavall, a disparar l'arc i a dir sempre la veritat. I fins que el noi no fa els 5 anys no compareix a la presència del seu pare, sinó que fa vida amb les dones. I això es fa així per tal que si mor durant la seva criança no causi tristesa al pare. Sens dubte jo aprovo aquest procediment i també em sembla bé el costum següent. Per cap falta, ni el rei mateix pot castigar cap persona amb la mort, com tampoc cap persa pot infligir la mort a un dels seus servents per una sola falta. Només si després d'una llarga consideració s'arriba a la conclusió que els delictes del culpable són més nombrosos i importants que els seus serveis, aleshores es pot desfermar la fúria de l'amo. Segons diuen, cap persa fins al dia d'avui ha mort el seu pare o la seva mare. I pretenen que quan això s'ha esdevingut en el passat, una investigació curosa ha mostrat que aquests fills eren en realitat il·legítims o adulterins. Doncs els perses sostenen que és realment inadmissible que un pare mori a mans del seu fill. No pixen ni escupen els rius, tampoc no renten les mans en ells i permeten ni permeten que ho facin els estrangers. Ans al contrari, mostren pels cursos fluvials una especial devoció. Bé, com deia abans, el llibre del Felip ens reconcilia amb aquests perses, tan denostats per la nostra tradició d'estil grega, i com que el llibre és molt ample i més li toca parlar a ell del llibre, jo només destacaria tres elements que crec que val la pena posar sobre la taula. El primer, que és un llibre que a diferència de molts altres que s'han escrit sobre els perses, ens parla amb les fonts pròpies dels perses. Evidentment que incorpora informació grega, però l'argument principal és la historiografia, l'antiga Pèrsia. I jo crec que en aquest sentit fa bé. Vull dir, prioritzar la inscripció de Bixutun abans que els relats fantasiosos d'Heròdot o de Tèsies de Nido sobre com Darius I va arribar al tron, doncs em sembla la millor de les opcions, sobretot perquè
doncs els grecs tenien molt poca informació i molt desvirtuada dels fets que s'esdevenien a l'antiga Pèrsia. També és molt interessant, tot i que ell m'ho va explicar un dia, per tant ja ho sabia on vaig llegir el llibre, el relat que ens explica del panell famós de la Padana de Persèpolis, que va acabar en el tresor primer i avui dia podem veure en el Museu Arqueològic de Teheran. Veure com aquest passeig d'aquest panell per tots els estrets carrers de Persèpolis fins a arribar finalment doncs, a la foscor del tresor és en el fons una història de la vida quotidiana dels perses que només podem reconstruir amb aquesta font, única i exclusivament, perquè els grecs de tota aquesta història no en tenien ni idea. I per altra banda, també el capítol que fa referència a l'organització d'un imperi, perquè dels perses, si ens sona algú, és de les seves batalles amb els grecs, però de com era el seu imperi, com el gestionaven, doncs no tenia tanta idea. I sobretot hi ha un detall molt interessant. Els qui feu Roma amb mi, o heu fet alguna cosa a Roma, o us agrada Roma, sabeu que és el cursus publicus, el sistema de correu postal que va inventar August i que permetia que els correus imperials cavalquessin per l'imperi una velocitat, diríem, important, amb mansions o hostals on podien canviar cavalls i on hi havia sempre missatgers de refresc. O August, que va crear el sistema de postes imperial. Bé, en realitat, August va ser un plagiari amb bona fama, perquè ho va copiar dels perses. Avui recordem August per aquesta fita, quan en realitat de qui ens hauríem de recordar és de Xerxes, que és qui el va imposar. Bé, per tant, com que som fills d'Atenes i d'Alexandre el Gran, doncs focalitzem la mirada en Grècia i el que els grecs ens expliquen dels perses. I aquest llibre d'alguna doncs, manera pot ajudar a desfer alguns d'aquests entuertos i vericuetos. Per tant, gràcies per la feina que has fet i ara us animo a tots els que encara no heu fet a llegir el llibre i a gaudir amb ell. Gràcies. Molt bé. Espera que m'han dit que em posi molt, molt a prop del micro. Moltes gràcies a tothom per ordre d'aparició a tots vosaltres, que veig totes les cares conegudes, que em fa moltíssima il·lusió que estigueu aquí. Moltes gràcies també a en Joaquim, moltes gràcies a en Carles, ara detallaré. Però abans que res, també veig moltes cares conegudes, però no puc evitar mencionar que no hi són els meus pares, als quals he dedicat el llibre. Per tant, m'agradaria fer públicament aquesta dedicatòria. Dit això, agrair també per ordre a en Quim l'oportunitat que em va donar per poder escriure aquest llibre, aquest i d'altres que vindran. En Carles ho ha comentat, jo tinc potser més fusta de divulgador i m'agrada molt divulgar, sabeu, intento fer-ho el millor que puc, intento en els viatges, en les classes, ser, entre cometes, divertit, fer-vos passar bones estones a la vegada que aprendre, i això és el que més m'omple. Potser sí que algun dia acabaré sent doctor, que també m'ompliria molt, però potser m'omple molt més tenir-vos a prop, ensenyar-vos i que fins i tot que després m'ensenyeu a vosaltres a mi. Amb la qual cosa també us animo a una altra cosa. Quan us llegiu el llibre, quan trobeu errors, que en trobareu, corregiu-me'ls, me'ls envieu i amb la segona edició els corregirem, d'acord? Perquè jo estic aquí per ensenyar, però sobretot per aprendre d'en Quim, molt d'en Carles, però també de tots vosaltres. Per tant, això seria la primera part. En Quim em va oferir aquesta oportunitat, amb en Quim ens coneixem des de fa molt de temps dels anys del Museu Egipci. Havia passat molt de temps, que havíem perdut una mica el contacte i ara l'hem reprès i espero que duri. I amb aquesta editorial seva de Història Edicions, doncs, trobo que si Arqueonet deia en Carles que és, bueno, que és una cosa que val la pena que hi sigui, doncs Història també és una gran oportunitat per tots nosaltres de posar a l'abast llibres fets per persones, per personalitats de primer ordre, i aquí no m'incloc, que tracten temes, com veureu si entreu a la seva pàgina web, de molta diferent índole i de temes molt concrets i poc tocats. Per això el tema dels perses, tot i que inicialment hi havia, em rondava pel cap fer un tema sobre els sumeris, vaig preferir donar preferència al tema dels perses precisament per el que ha comentat el Quim, la manca de bibliografia sobre aquest tema en castellà. Sobre això, dir-vos que, evidentment, aquest llibre és un llibre per a tots vosaltres, on he intentat recollir fonts de tot tipus, però presentades d'una manera succinta, compactada, perquè, evidentment, trobareu mancances de contingut que no hi són expressament, com ara comentaré. Però abans que res també agrair també de nou a en Quim l'oportunitat
I, sobretot en Carles, aquesta amistat és recíproca, des de fa 5 anys que ens coneixem més personalment o 6, però ja des d'abans l'admiració hi era, quan em creuava amb ell amb el Museu Egipci i sortia ell i sortien els alumnes de la classe, hòstia, sortien encantats, com surten encara ara, i pensava, aquest paio val la pena, aquest paio segur que, si m'arrambo, segur que m'arrambo, aprendré alguna cosa i aniré pel bon camí. Doncs no, amb en Carles tenim una amistat i realment és un toma i daca. Jo aprenc molt d'ell, de les seves classes, i més que del contingut docent que pugui tenir, perquè jo per la feina puc anar poc a les seves classes, però quan puc m'hi escapo, és més de la manera que té de fer, de treballar. Poques vegades a la universitat, que jo hagi conegut, he conegut professors amb aquesta dedicació, amb aquestes ganes de donar també tot. Si entreu o parleu amb alguns dels seus alumnes d'universitat, el tindreu aquí dalt, i vosaltres que l'heu tingut també com a professor i com a guia sabeu com és, ho dona tot. Tinc correus d'ell des de les 3 fins a les 5 del matí, dies sense dormir, dies sense menjar, tot en pro de la feina, feina docent, feina acadèmica de primer ordre, però també feina de divulgació. Per tant, no es deixa res al PAP, ho dona tot, i això és el que jo intento també fer, i per això m'hi acosto una mica més, per intentar arrambar amb tot el que pugui. Per tant, moltes gràcies per aquesta presentació. Dit per ell, sembla que sigui bo i tot, cosa que no és així, però agraeixo moltíssim les seves paraules perquè sé que són sinceres i realment doncs, me satisfan molt sentir-les de la seva boca. Doncs el llibre. Deia que el llibre és un llibre fet per vosaltres i per tothom que es vulgui acostar en aquesta civilització. Sabeu que quan veniu a Iran amb mi o amb en Carles en qualsevol altre viatge, doncs us donem un dossier molt complet, i una mica la idea en aquest cas no és substituir el dossier que us donem, que sempre està enfocat una mica al viatge en particular, però sí tenir una guia històrica o un llibre històric molt més treballat més profundament que no el dossier, que és una mica més doncs, de batalla. No? En aquest cas, doncs, en el moment que vam fer aquest gir una mica amb en Quim de canviar els sumeris pels perses, vaig intentar doncs, fer això, fer un llibre donat o dedicat a la gent que li interessi, però sobretot a la gent que viatgi, perquè tant abans com durant com després del viatge pugui tenir a les mans la història d'aquest poble que els que hi heu anat i els que heu vist doncs, és fascinant. Amb això, per això també hi ha hagut limitacions, com us dic, hi ha mancances. La història d'Iran és immensa, és molt llarga. Podríem haver començat en el 4.000 o en el 10.000 o en el 15.000 abans de Crist i acabar en el segle VII o acabar en el segle XV o acabar avui en dia. Per tant, això s'havia d'acotar d'alguna manera. Sí que és veritat que la història antiga d'Iran, història pròpiament dita, la podríem circumscriure amb els elamites, la primera civilització d'Iran, doncs que cap al final del 5è mil·lenni, entre el 4.200 i 4.000, doncs ja tenim les primeres presències i després tindria una continuïtat històrica molt llarga fins al segle VI abans de Crist. Però, tot i que és la primera civilització d'Iran, aquest llibre o aquesta civilització més seria un llibre propi, a part. I també, per l'altre extrem, si anava a parlar del que parlarà en Carles a continuació de Pars i Sassànides, m'anava massa del que era l'essència d'Iran. Quan jo pregunto a la gent, us pregunto a vosaltres, què enteneu per Iran, bàsicament em parlareu de perses i de medes. Per tant, l'essència del llibre és aquesta, intentar focalitzar la història del que és pròpiament el que la majoria entenem per Iran, que és la història antiga dels medes i dels perses. I d'aquí el nom que ve de Sir Alexandre, tot i que els tiríem una mica enrere per contextualitzar els medes i situar-los en el seu lloc corresponent. Però forçosament hem tingut que limitar-ho a això, si no encara estaria escrivint el llibre i vosaltres no estaríeu aquí. Però afortunadament, gràcies a en Quim i ara gràcies a en Carles, tenim la primera part, ha sortit o no està a punt de sortir la segona, que és sobre Macedònia, la cuna d'Alejandro Magno, que ens parlarà sobre els orígens d'Alexandre i ens situarà també en context on jo deixo el llibre, que és amb Alexandre, doncs el llibre següent de Macedònia ho reprèn i la trilogia s'acabarà. No sé si serà la portada original o no, però ja ho pensava. Sortirà en Pars i Sassànides per en Carles Buenacasa. Per tant, tindrem una trilogia que els qui doncs, us agradiran i la història, doncs, teniu aquí una bona estona de lectura per disfrutar. Del llibre, a més de faltar alguns elements històrics de la banda prèvia i de la banda posterior, dels elamites i dels Pars i Sassànides, també falta algun apartat important, molt important, que jo l'he tractat, però que per molt que ho expliqui, per molta facilitat de paraula que pugui tenir, mai ho podria substituir, que és l'art. L'art persa, en aquest llibre, el trobareu mencionat pel que fa a les capitals, a l'organització de les capitals, però no amb un capítol exclusivament de l'art persa. Per què? Perquè
l'editorial d'història no és una editorial d'art. Hi ha editorials d'art, hi ha llibres que parlen d'art i potser algun dia farem un llibre sobre art d'Iran. Però aquest és un llibre d'història. Evidentment parlo una mica del que seria el context arqueològic i artístic, però molt per sobre perquè hem donat prioritat al que realment és el llibre, que és un llibre sobre història i no tant sobre art. També hi ha una part més reduïda del que potser m'hagués agradat sobre religió. La religió dels perses és una religió que ens afecta directament a nosaltres, com moltes altres coses. Ho comentava en Carles, aquest llibre també té la idea de treure'ns de sobre aquest aspecte pejoratiu que durant molt de temps han tingut els perses. I una manera de fer-ho és veure què ens han donat els perses a nosaltres. I ens han donat moltes coses. A part d'influència històrica, ens han donat també molta influència religiosa a través del zoroastrisme, a través del mazdeisme, el concepte d'àngel, de dimoni, el concepte d'infern, el concepte de paradís, conceptes que tenim molt assimilats com a nostres, però que en realitat hauríem d'anar a buscar-los en aquesta part de món. És una petita part, només també per situar i perquè no quedi mancat el llibre de la seva referència, però també mereixeria una altra dissertació molt més extensa. Tot i faltar això, hi ha bastanta cosa. Ho he intentat que hi hagi bastanta cosa. Per tant, el que no faré ara serà explicar-vos el llibre. Per això us el compreu i ens fareu contents a uns quants d'aquí. No, el que sí que faré serà uns quants spoilers. No desvetllaré massa cosa més, però per intentar fer veure el que he volgut transmetre, he triat tres temes que desenvoluparé ara, que són, bàsicament, ho trobareu de seguida si llegiu el llibre amb les introduccions i algun altre apartat, que trobo que són importants per veure una mica que el llibre no és només un recull de fonts d'aquí i d'allà, i sacsejades i barrejades, sinó que he intentat que, a més de recollir les fonts originals i les fonts dels autors de més nivell i també més modernes, que hi han intentat recollir també investigacions modernes, teories noves que estan sortint, perquè el que dèiem, la bibliografia persa és escassa o nul·la en castellà i, tot i que és més àmplia en altres llengües com l'anglès o el francès, difícilment nosaltres o vosaltres hi tindríeu accés. Per tant, he intentat agafar algunes idees, algunes hipòtesis que s'estan plantejant amb les acadèmies i amb les universitats avui en dia i que algunes són realment sorprenents. Per tant, si voleu, començarem, i intentaré que no sigui massa llarg, per tres elements molt bàsics, que és el nom pròpiament del llibre, de la civilització i del país. Són noms que a vegades nosaltres tenim tendència a confondre, lògicament, perquè si no ens ho expliquen bé, doncs es confonen, i també, igual que per exemple conceptes com Pròxim Orient o Orient Mitjà, Orient Llunyà, els medis de comunicació a vegades també confonen i cal doncs a vegades començar pel començament i explicar aquestes tres apreciacions per saber una mica de què estem parlant. Primer hi hauria un concepte que és el d'ari, que segurament també té unes reminiscències potser per nosaltres massa pejoratives, però en realitat ens hem de remuntar a un període anterior a qualsevol concepte negatiu, una època en la qual doncs, nosaltres com a poble encara no existim, com no existíem molts altres pobles. Aquesta illa que veieu és situada en aquesta zona, l'Europa oriental, seria la zona d'ubicació dels indoeuropeus, la mare de tots els pobles, la majoria de pobles dels quals entre nosaltres hi som nosaltres. Els indoeuropeus estaven situats en aquesta zona, no coneixem res d'ells més que tenien una llengua comuna, una llengua que hem pogut rastrejar per la filologia comparada dels pobles que han derivat d'ells, doncs comparativament les seves fonts s'han anat estipulant que tenen coses en comú i s'ha arribat a la conclusió de que hi havia un poble únic que parlava una llengua única i que a partir d'un cert moment, com veieu, doncs es diversifica i comença un èxode per tota Europa i Àsia, colonitzant-la i donant lloc a diferents pobles, com per exemple deia nosaltres mateixos. Això ho podríem ubicar entre el 4.500 i el 3.500, l'ubicació d'aquests pobles indoeuropeus. Fixeu-vos, ja ho sé que no ho veieu massa bé i no és la intenció que ho veieu massa bé, és simplement el quadre de les famílies lingüístiques derivades dels indoeuropeus. Famílies lingüístiques, que vol dir també pobles, val? Hi ha molts, hi ha un fotimer. Doncs tots aquests tenien una arrel comuna que és l'indoeuropeu. Entre aquests nosaltres ens hem de concentrar en aquests que us marco, que són els indoarians. Indoarians. Aquest seria un grup. I dintre d'aquest grup hi haurien dos més, els que estarien aquests documentats des de finals del tercer mil·lenni. Hi hauria el grup dels indoaris i el grup dels aris. Val? Fixeu-vos que cada un després es desdobla amb moltes altres famílies lingüístiques. I, com us deia, nosaltres també estem ficats. Dintre d'una altra branca, la branca de les llengües romances, doncs romans estem nosaltres, els catalans estaríem aquí. Per tant, encara que no ho sembli, tenim tant en comú, o tenim molt més en comú amb els perses
que en qualsevol, per exemple, perses, hitites i nosaltres som cosins germans. La paraula genoll amb hitita és genua. La paraula aigua amb hitita és water. En anglès, water. Per tant, aquestes arrels lingüístiques, i en persa també tenim paraules que són comunes, per tant, aquestes famílies lingüístiques s'entronquen amb un sol bloc que serien els indoeuropeus. Aquest bloc inicia una expansió que en el cas d'aquests dos pobles indoiranians que ens ocupen s'inicia doncs, cap a finals del segon mil·lenni abans de Crist i van baixant i ocupen aquestes dues ubicacions, l'actual Iran i la zona de la Índia. Com ho podem rastrejar això nosaltres? Ho rastregem bàsicament a partir del moment que tenim textos escrits. I quins són els textos antics escrits, antics, més antics, on es troben aquestes referències, aquest concepte primer d'ari? Doncs fixeu-vos, tenim els dos textos antics religiosos que serien per al grup de l'indoari, el Rig Veda, val, que és de mitjans del segon mil·lenni, on en aquests textos apareix un concepte que és el d'ària, escrit amb aquesta llengua vèdic sànscrit. I després tindríem el grup irani, on en el seu llibre sagrat, que és l'Avesta, a inicis una mica més tard, a inicis del primer mil·lenni, tenim el nom anavèstic d'Airia. Aquests són els primers testimonis d'on sortirà la nostra paraula ari. Val? Per tant, són vocables que ja existien, òbviament, abans, però que aquest és el seu primer registre escrit, i que quina intenció no tenen, què signifiquen aquests noms? Doncs, en tots dos casos, són noms que referencien o que tenen un valor ètnic, que fan referència a que aquells que ho escriuen s'identifiquen com a tals. És a dir, la paraula ària i la paraula airia no és cap cosa més que el concepte de com es refereixen a si mateixos, el poble dels aris, la família dels pobles aris, el germen dels pobles aris. Per tant, el concepte és ètnic, fa referència al grup humà que embolcalla aquesta gent. I aquesta és el primer valor que se li dona a la paraula que nosaltres coneixem com ari, un valor ètnic. Superat això, hem d'anar bastant més lluny amb la història, fins al relleu que mencionava en Carles de Darius Abeyistun, del segle VI abans de Crist, que ara fa poc hem visitat amb uns quants de vosaltres, i en aquest relleu, on doncs, ja la història del relleu ja va per una altra banda, el rei Darius declara el següent. Diu, jo sóc Darius, el gran rei, el rei de reis, el rei dels pobles de tots els orígens, el rei d'aquesta gran terra i de més enllà, el fill de Vistaspa, la Quemènida, persa, fill de persa, ari, de descendència ària. Per tant, 500, 600, 800 anys després encara hi ha el remanent de que aquest poble que a finals del segon mil·lenni es va assentar en aquest lloc encara té el mateix concepte d'ètnia. En aquest cas, varia lleugerament la paraula, ara s'escriu en persa, és ariya, val? I continua tenint el mateix valor ètnic. Però és que amb aquesta mateixa inscripció també Darius declara altres coses. Darius va fer aquesta inscripció i en aquest paràgraf que us marco, en el paràgraf 70, declara el següent. El rei de Grius declara, gràcies a Huramazda, vet aquí el text que jo he fet amb llengua ària i que sobre la tauleta i el cuir també he traduït. Jo he traduït la meva genealogia i l'he aprovada i ha estat escrita i llegida davant meu. Així, jo he enviat aquest text a tots els meus pobles i l'exèrcit hi ha ajudat. Fixeu-vos que aquí hi ha la primera menció a la llengua ària. I és que segons aquesta inscripció, Darius, rei persa, els perses no tenien una escriptura pròpia, tenien una llengua pròpia, que era el persa, però no tenien escriptura. I sembla ser que Darius, després de fer-se en el poder, va manar que, com la resta de pobles del seu voltant, també els perses tinguessin una escriptura. Va agafar el signari cuneiforme dels assiris i el va adaptar a la seva llengua persa. I això és la llengua ària. Per tant, per primera vegada tenim amb textos perses, per primera vegada, aquest fenomen de la llengua ària traduïda o transcrita amb textos. I això li dona un nou valor al concepte d'ariya, que és el lingüístic. A més de l'ètnic, ara tenim un valor que és el lingüístic, que és el que se li dota en aquesta llengua, que és la del poble dels aris. Però també el mateix relleu ens aporta un nou valor pels aris, que és el valor religiós. Huramazda, el déu dels aris, m'ha donat el seu recolzament. Per tant, tenim ja un nou valor per a aquesta paraula, un valor religiós. Per tant, en aquest punt tenim que aquest concepte d'ari que nosaltres hem sentit i que segurament ja després
de la nefasta Segona Guerra Mundial i de tot el que comporta i aquest concepte tan pejoratiu, veieu que té unes reminiscències històriques molt diferents. Simplement és el valor ètnic que el mateix poble es donava a si mateix i que al cap d'uns anys, a més d'aquest valor ètnic, se li va sumar el valor lingüístic i el valor religiós. En aquest cas, aquest seria el primer concepte d'ari: religiós, ètnic i lingüístic. Però també tenim la paraula persa, Pèrsia o perses. D'on surt aquesta terminologia? Aquesta terminologia apareix dintre també de totes les llengües indoeuropees, el persa, però també l'avèstic, també el sànscrit, etc. En diferents arrels, en diferents terminacions, però la mateixa arrel, parx. Aquesta terminació parx, parsa, parsava, parsumash, són la mateixa paraula, que és una paraula nova, una paraula existent amb aquestes llengües i que en aquest cas no té un valor religiós, ni ètnic, ni lingüístic, té un valor geogràfic. I és que aquesta paraula amb aquestes llengües es tradueix per costat, per límit, per vora, fins i tot per frontera, com veureu a continuació. Aquest és el valor que els assiris li van donar quan per primera vegada en la història apareix mencionat aquesta paraula en un text d'un rei assiri, en aquest cas Salmanassar III, utilitza aquesta paraula per referir-se a aquella gent que està a la frontera del seu imperi. Diu, en el meu 16è any de regnat, el 843, em vaig enutjar amb les regions que es trobaven des de la ciutat de l'Abria a la ciutat de Parsumash, de la ciutat de Parsumash a la ciutat d'Abdadanu i de la ciutat d'Abdadanu a la ciutat de Havan. Jo els vaig esclafar amb la meva senyorial presència. Text assiri clàssic, de sang i fetge i d'aplastar amb la seva senyorial presència, però què ens dona aquí? Ens dona un altre nom, l'ari. És a dir, la gent que vivia en aquest lloc s'autodenominava ari, però la gent de fora els denominava la gent de Parsumash, és a dir, aquells que vivien en el límit, aquells que vivien a la frontera de l'imperi assiri. Per tant, tenim una paraula amb origen persa que els assiris utilitzen, la acaditzen, la assiritzen, de parsa, parsa, Parsumash, però és el nom o la paraula utilitzada per referir-se en el punt geogràfic on estan ubicats aquesta gent amb el qual els assiris, Salmanassar III, doncs, hi declara la guerra. I finalment, un últim punt, que és l'actual, el nom d'Iran. Nosaltres, el llibre es diu l'antigua Pèrsia, no es diu l'antigua Iran. I quan viatgem a Iran, viatgem a Iran, no viatgem a Pèrsia. Doncs aquest concepte d'Iran és un concepte posterior, és l'últim dels conceptes en aparèixer. Fixeu-vos que en l'última part de la cronologia, que en Carles tocarà amb el seu nou llibre, doncs tenim que el 331 és el moment de la mort de Darius III, l'últim rei persa, moment de la conquesta d'Alexandre, reflexat amb aquest mosaic Pompeià, i l'expansió de l'imperi alexandrí, que en el fons és un hereu directe de l'imperi aquemènida, amb algunes extensions més. Després, què passa? Mort Alexandre i comença el domini selèucida. Els successors d'Alexandre, sabeu que es fa mal control de tota Mesopotàmia i expandeix també el seu imperi. I després què passa? Doncs que vindran els parts. Els parts, des del 247, ja existien en aquesta zona per sobre de l'imperi dels selèucides i a partir d'un cert moment es fan amb el control de l'imperi selèucida i es proclamen senyors no només de l'imperi d'Iran, del territori d'Iran, sinó de tota aquesta extensió que veieu. Aquests tres pobles o aquests tres moments tenen en comú una cosa, que ni Alexandre, ni els selèucides, ni els parts són originaris d'Iran. Són foranis que dominen a Iran. Un Iran que havia estat, o un territori que havia estat, que anomenem Iran, que havia estat controlat pels medes, que havia estat controlat pels perses, i que després venen tres successions d'estrangers que el controlen. Això és el que provocarà que en el darrer moment de l'imperi part, en el cor mateix on es van originar els perses aquemènides, a la ciutat actual de Shiraz, dintre de la província de Fars, aquest nom de Fars també és el nom que es dona a si mateixos, el nom geogràfic, doncs en aquesta província actual de Fars, al costat de Shiraz, sorgeix un nou poble persa, autòcton, autènticament persa, hereu dels antics aquemènides, que són els sassànides. Els sassànides acaben amb el poder part, derroten els parts i es fan amb el control de l'antiga Pèrsia. I és en aquest moment on els sassànides, a part dels seus enfrontaments amb els col·legues romans, doncs, tindran una feina afegida. No només hauran de guerrejar i batallar per fer-se amb el control del seu
que ells creuen el seu territori, sinó que a més hauran de mentalment també fer-se el seu, també recuperar-lo. I aquesta recuperació vindrà a partir d'un sentiment nacionalista persa molt fort marcat en totes les campanyes militars, que el que es intenta sempre és recuperar l'antiga Pèrsia, l'antic territori aquemènida, marcat també per l'art i marcat també, bueno, marcat per l'art, com veieu, això serien les tombes de Naxx i Rustam, les tombes dels reis perses, i com immediatament a sota en aquests requadres petits que veieu, tots els reis o gran part dels reis sassànides van voler deixar testimoni de les seves victòries, declarant-se hereus directes dels aquemènides, saltant-se el domini selèucida i el domini part, com si no hi haguessin existit mai. Doncs aquest sentiment nacionalista en la guerra, a l'art, a la iconografia, doncs també queda representat amb un nou terme, amb un nou concepte que ve representat per aquest terme d'Iran Shar. Aquest terme no havia aparegut mai encara com a tal. Fins ara teníem Ari o teníem Fars o Persumash, però no teníem Iran Shar. És un terme nou, un terme que sorgeix d'aquesta necessitat de domini i de retorn al control dels perses. Iran Shar són la unió de dues paraules, una Iran i l'altra Shar. Iran prové de l'arrel Er, que en persa mig significa Ari, per tant estem amb les mateixes, però Shar és una paraula que ve del persa antic, ja existia la paraula, i vol dir poder o regne. Per tant, si fem màgia, tindríem que ens sortirà el regne o la nació dels aris. Però és un concepte majúscul, no és un concepte que només limita un territori concret de la frontera dels assiris, o que només limita o que només defineix a la gent, al poble concret que parla una llengua i que té una religió concreta, no. Aquest Iran Shar, aquest Iran, defineix moltes més coses, defineix un mateix poble, una mateixa ubicació, una mateixa llengua, una mateixa religió i una sèrie de conceptes que van molt més enllà del que fins ara era el terme d'Ari. I d'aquí, lògicament, és on surt la paraula Iran. Per tant, teniu tres denominacions, Ari, una denominació en inici ètnica, que després s'hi afegeix el volum, el valor lingüístic i religiós, i la paraula Pèrsia, per definir el concepte geogràfic, i hi ha una paraula Iran o Iran Shar, que defineix el domini, el poder dels irans, dels perses. Uns poders que els mateixos perses declaren que no és només el de Pèrsia, sinó que és el de Pèrsia i més enllà. Per tant, dominant tot lo dominable. I en aquest concepte és el que després, aquest concepte després dels sassànides es va perdre, i no va ser fins al segle XIV que una nova dinastia iraní el va recuperar, val, i el va mantenir fins que el 1900, sota la dinastia Pahlavi, val, es va tornar a parlar de Pèrsia i finalment ara, avui en dia, torna al nom d'Iran. Per tant, el nom és important per saber de què estem parlant. Estem parlant d'un poble que a finals del segon mil·lenni es va desbrancar d'una gran família comuna, va baixar fins al sud de l'actual Iran, es definien a si mateixos per uns conceptes de llengua, de religió, de situació geogràfica i que a partir d'aquest moment doncs, políticament s'eixamplen, arriben als dominis que arriben amb els sassànides i marquen un nou terme que podríem dir que és global, que és el d'Iran Shar. Bé, aquesta seria la primera cosa com us volia comentar, que trobareu amb el llibre més detalladament i que podeu llegir amb més calma, però que crec que és important, perquè si comencem a parlar dels perses, si Ciro llegó i hizo... No, hem d'intentar començar bé pel principi. I una altra cosa que és del principi són les fonts. Fonts són molt importants i en aquest cas, evidentment, no és només per la història d'Iran, sinó per qualsevol període històric que tractem, però en el cas d'Iran doncs, és important per una raó, i és que tenim moltes dificultats per trobar o per anar a la recerca de les fonts que puguin parlar de Pèrsia. També les trobem aquestes dificultats amb d'altres civilitzacions, però us voldria mencionar aquestes que veieu, les dificultats que tenim per intentar fer una història persa, tant els historiadors com els arqueòlegs, com qualsevol investigador. Per exemple, tenim escassos documents medo-perses. Medes no en tenim ni un, ni un. Autènticament meda, escrit per un meda, no en tenim ni un. Per tant, ja tenim una primera dificultat. Com podem conèixer els medes si no podem parlar a través d'ells mateixos? Sempre haurem de parlar per boca dels altres. I poques de perses, moltes més, però poques, per lo que era l'imperi, per lo que era el període cronològic que va ocupar, poques. Un altre problema que tenim, afegit o continuació d'aquest, que la majoria de les fonts són externes, fixeu-vos, de Síria, de Babilònia, d'Egipte, d'Israel, de Grècia, de Turquia, dels hitites. Per tant, qualsevol d'aquestes fonts és indirecta.
no ens parlen, no són les mateixes persones perses que ens parlen, són altres amb les seves creences sobre els perses i amb els seus conceptes sobre els perses que ens parlen d'ells. A més, amb diferents llengües, amb assiri, amb babilònic, amb elamita, amb persa, amb avèstic, amb sànscrit, amb egipci, amb arameu, amb hebreu, amb grec, amb llatí, i més. Això és un problema afegit per diverses coses. Primer, perquè a l'hora de buscar una documentació sobre els perses et pots morir literalment buscant-la en totes les fonts de totes aquestes civilitzacions. I la segona és que dubto que hi hagi cap historiador que conegui les fonts originals i pugui ser capaç de llegir totes les fonts originals amb la seva llengua. Per tant, això dificulta el fet de que, per exemple, en Egipte, doncs una persona que sàpiga egipci ho té molt bé, una persona que sàpiga acadi ho té molt bé pels acadis, o assiri o babilònic, i té les fonts i les llegeix, i podrà tirar de veta d'una altra font externa puntualment. Però qui vulgui dedicar-se al món dels perses d'una manera professional a nivell acadèmic ho ha de tenir un coneixement de les fonts originals, de conèixer totes aquestes llengües, o inevitablement ha de tirar de veta de col·legues que coneguin les altres fonts. Per què ho dic això? Perquè jo sempre sóc del parer de que per conèixer les fonts has d'anar directament a l'original, però això arriba a un punt de limitació, no ets capaç de conèixer totes, per tant has de referenciar-te i rodejar-te de les millors traduccions possibles. Per tant, això també a l'hora de fer un llibre sobre els perses, la persona que fa el llibre sobre els perses, com que és impossible que sàpiga tot això, ha d'anar a tirar de veta de totes aquestes fonts. Per això, òbviament, jo el que he fet no és anar a les fonts originals, ja m'agradaria, però sí que hem intentat anar a buscar les millors traduccions dels millors especialistes en cada una de les llengües que hi ha. D'altra banda, una altra dificultat són que els períodes que tracten aquestes fonts, quan les tenim, són sumament dispars. Això vol dir que tenim molta informació d'una època, en tenim molt poca d'una altra i no en tenim gens d'una altra. La qual cosa, per fer una història més o menys coherent, que més o menys sigui amb el mateix grau d'intensitat a tot el moment, és molt difícil. Val? Per tant, també podrem parlar molt de Darius, però potser no podem parlar tant d'Artajerjes II, per dir alguna cosa. Les temàtiques també són diferents, això evidentment passa en totes les disciplines. Tenim cronologies, tenim llegendes, tenim textos administratius, religiosos. Per tant, a vegades també tenim molta documentació de tota la història, però només des del punt de vista administratiu. I en canvi ens falten textos més històrics. Per tant, sempre tenim un decalatge amb una de les parts. I finalment, una intencionalitat que també ve molt marcada per aquestes fonts externes. Les fonts externes ens parlen sempre d'un punt de vista, normalment, en el cas dels grecs, que són les més abundants, des d'un punt de vista, dèiem, pejoratiu. Però també les perses mateixes que tenim ens parlen d'una manera exaltativa d'ells mateixos. Ens parlen que són de lo bueno lo mejor. Per tant, un bon historiador ha d'intentar sobreposar-se a aquestes dificultats i intentar oferir una opció. Perquè els que fem història oferim una opció. Moltes vegades amb vosaltres, amb les classes, no m'hi discuteixo ni molt menys, però tenim intercanvis, perquè jo tinc una opinió. I no us l'explico, però tampoc no és la que vull que us l'empasseu amb patates com si res. Hi ha moltes i diferents opcions segons doncs, a qui consulteu, a qui llegiu i quin bagatge tingueu. Però vull dir-vos que això ja és vàlid, deia, per totes les apartats històrics. Tenim molta dificultat i potser en el cas del persa hi ha alguna dificultat afegida. Conclusió que tenim sobre el problema de les fonts. Que la major part són del segle V. Que la major part fan referència a la part occidental de l'imperi. Penseu que l'imperi persa és l'imperi persa, que va des d'Anatòlia i fins i en època de Jerjes des de Grècia continental fins a l'Índia, pràcticament. Per tant, no ens hem de referir només a Persèpolis, a Pasargada i a Ecbatana. L'imperi persa i la història de l'imperi persa es difon per tot aquest punt. Per tant, nosaltres tenim molta informació del segle V, molta de la part occidental de l'imperi. Occidental me refereixo sobretot a la part central, la part de la Grècia continental, poc perquè van estar poc, però de la part oriental, de la zona d'Afganistan, de Pakistan, tot això pràcticament no tenim res, i l'altra cosa és que la major part està escrita en grec. Amb tot això, doncs, compreneu que fer una història sobre perses és més que difícil, en tot cas, no per justificar-me, sinó qualsevol que ho vulgui fer es trobarà amb aquestes dificultats. Jo sempre ho dic, la història, a mi m'agrada molt les trencaclosques, la història és un puzzle gegant. Imagineu-vos que és un puzzle de 2 milions de peces i que en tenim 150. I gràcies que en tenim 150. Doncs amb això hem d'intentar configurar les històries. A més de les fonts històriques i textuals, tenim les fonts arqueològiques, que en aquest cas més aviat en tenim no tantes com Egipte, no tantes com Grècia o Roma, però déu-n'hi-do les que tenim, que estan representades per les seves principals ciutats. Però lògicament aquí ho veieu, Ecbatana, Susa, Pasargada, Persèpolis, això és el nucli de l'imperi. Però per una banda i per l'altra,
L'imperi persa tenia ciutats, dominava pobles, dominava territoris. Per tant, també deixava petjada arqueològica en tots aquests llocs, però són molt més difícils de trobar. Tenim Hamadan. Els que hem estat amb vosaltres ho coneixeu. Hi ha poca cosa realment de Hamadan, tant pels medes com per l'ocupació persa. Poca cosa, però alguna cosa tenim. Pasargada, ja és una altra cosa, la primera capital de Sir. Alguna coseta més tenim, poqueta, però alguna coseta. Fins que arribem a Susa, que dius, catxis, ara que arribem a l'època de Darius tot era un fang. Per tant, també poqueta cosa tenim amb Susa, arqueològicament parlant. I la poca que hi ha, si voleu veure-la, a part d'anar a Iran, hem d'anar al Louvre. Tenim un viatge pendent al Louvre. I afortunadament tenim Persèpolis, doncs, que en aquest cas sí que l'arqueologia ens ha premiat i ens ha donat una bona dosi d'informació, sobretot gràcies als relleus, a tota la arquitectura i tota la urbanística que té la ciutat. Però són faves comptades. Repeteixo, Iran, l'imperi persa no és Persèpolis i no és Pasargada, és tot l'imperi, per tant, tenim poca cosa. Bé, amb tot això, la importància de les fonts ens permet estudiar, tant amb les seves mancances, ens permet igualment estudiar diferents moments, històries i períodes de les civilitzacions. I jo he volgut, perquè veieu com és d'important conèixer les fonts, i no només una, sinó totes, o totes les possibles, fer un exercici que és el de conèixer la història dels medes des d'un altre punt de vista. Els medes els coneixem per Herodot i els coneixem també pels assiris, és un d'aquests mateixos grups indoaris que van sorgir i que es van ascendir del gran grup indoeuropeu i que amb dues onades, doncs la primera els medes van quedar més al nord, a l'actual Hamadan, i els perses van baixar una mica més al sud fins a la zona de Shiraz. Bé, doncs dels medes sabem que les referències que es donen a Herodot i també als textos assiris és que formaven part de l'imperi assiri. Formaven part de l'imperi assiri com una més de les províncies annexionades. Però en aquesta època els medes no eren cap imperi, no eren cap regne, era un conglomerat de tribus amb unes peculiaritats ètniques i lingüístiques comunes, però que en cap cas configuraven cap tribu. Estaven absorbits per l'imperi assiri i durant diferents moments doncs, els assiris els anaven matxacant. Però llegint els textos assiris veiem que no hi ha només un grup de medes, hi ha dos medes, hi ha els medes a seques o medes propers i els medes llunyans. I aquests Herodot no ens diu res dels medes llunyans, no ens en parla. Aquests medes són també el mateix grup de tribus que van baixar i que es van anar diversificant per aquesta zona. No es van quedar només a Hamadan, van ocupar fins pràcticament l'actual Teheran. I aquests són els medes llunyans, i són llunyans perquè estaven lluny dels assiris i també fora del seu control. Eren lliures, eren independents, que tampoc tenien cap organització global, sinó que cada un tenia el seu líder, el seu cap de ciutat, com anomenen els textos assiris, i vivien doncs, tranquil·lament en aquesta part. Ells vivien sobretot de la gran ruta del Khorasan, del domini d'una part de la ruta del Khorasan, una ruta, aquí veieu unes rutes que és de l'època de la ruta de la seda, però aquesta ruta del Khorasan, que és la vermella, la veiem aquí més detallada, és aquesta que passa des d'Iraq, Kermanshah, Hamadan, Teheran i se'n va allà cap a travessa tot el nord d'Iran per Mashhad i cap a Àsia, i després també té altres ramals que se'n van cap a la zona de l'Àsia Menor. Doncs bé, els medes propis, els medes estaven sota el control assiri i els assiris ja controlaven aquest territori i les produccions dels medes i el comerç dels medes, però aquests medes llunyans estaven fora del seu abast i es dedicaven a controlar aquesta part de la ruta del Khorasan, d'on venien cavalls, d'on venien pedres precioses, d'on venien diferents tipus de productes de luxe que els assiris els interessaven. I els assiris intentaven fer-se amb el control de la totalitat d'aquesta ruta, com a mínim d'aquesta banda, però els hi quedava massa lluny. Per això els medes llunyans van poder, diguem-ne, prosperar tranquil·lament mentre que els medes propers estaven sota domini assiri. Aleshores, si fem aquesta comparativa que ara veurem, tenim una història que és la que ens parla Herodot. I Herodot és del segle V abans de Crist i ens parla de que efectivament els medes vivien per separat i tenien molts problemes i no hi havia manera de resoldre's. Fins que van decidir que potser seria bo que un d'ells doncs, es posés al capdavant puntualment per resoldre els problemes dels medes. I Deioces, aquest que veieu aquí, va ser el que es va decidir posar-se al capdavant. Tranquils, que ja m'hi poso jo a resoldre els problemes que teniu. Aneu venint, jo aneu dient, i jo us vaig resolent problemes. I sí, els caps de la ciutat dels medes anaven venint, li anaven preguntant què havien de fer, si podien comerciar, si com treure sobre els assiris, com pagar menys impostos, el que fos. I Deioces els anava donant solucions. Quan Deioces va veure que els tenia tots menjant de la seva mà, va decidir que era el moment de marxar
i va dir, escolteu, nois, jo tinc els meus problemes, a mi no m'ha resolt ningú els meus i m'haig d'ocupar de la meva gent. Per tant, aquí us deixo i jo me'n vaig. Això ho va fer amb doble intenció, segons Herodot, amb la intenció de crear la necessitat de que hi hagués una persona que resolgués els problemes de tots els medes. Quan Diocis va marxar, els medes van quedar desemparats i van decidir que seria bo que Diocis continués i el van nomenar rei dels medes. I d'aquesta manera es converteix en rei dels medes, segons Herodot. Fraortes és el seu fill. Segons Herodot, Fraortes hereta el reialme o el regne de Diocis i el fa créixer. Val? Això seria el següent. Tindríem aquí els medes amb Diocis i després Fraortes, encara per això, tot i configurats com a regne, encara per això sotmesos als assiris. Bé, Diocis també ens diu Herodot que fa una sèrie de coses quan es declara rei meda. Ens diu que instaura una guàrdia personal, anomena càrrecs de confiança de la seva família, funda una nova capital i en aquesta capital hi crea un palau, un temple i col·loca el tresor reial. Les coses que fa Diocis quan aconsegueix ser rei, nomenat pels mateixos medes. I un cop mort, doncs, el seu fill Fraortes el succeeix i amplia l'imperi. Per tant, segons Herodot, Diocis seria l'unificador de les tribus medes i el fundador d'aquest regne meda, unificant a les diferents tribus que hi havien disperses dels medes propers. I Fraortes seria el seu fill que expandeix el regne meda i anacciona també els perses que estaven més al sud. Els fa formar part d'aquest regne meda. Val, això fins ara no, perquè sempre hi han estat, però normalment s'explica aquesta versió de la fundació del regne meda per Herodot. Però si tirem de veta dels textos assiris, ens trobarem amb un personatge prou conegut pels que heu vingut de viatge, de Iauco. Aquest s'assembla, no?, el nom de Diocis a de Iauco, si agafeu les radicals, si agafeu el que serien les radicals fortes, D, I, K, canviareu el fonetisme i quedeu-vos només amb això, lliga bastant, la cronologia ens lliga prou. Diocis és dels 709-656 i les fonts assíries ens parlen de que hi ha un personatge que es diu Diauco que és de final del segle VIII. Tot serà que siguin el mateix. Val? Bé, doncs aquest Diauco, en realitat, segons els textos assiris, és un cap meda més. Un més com tants d'altres caps medes o Bel Ali, que seria el cap de la ciutat, com els menciona els textos assiris, que a més sabem que és derrotat per Sargon. Per tant, tenim una primera incongruència. Tenim el mateix paio mencionat per Herodot i per les fonts assíries. Herodot el fa unificador de les tribus medes i fundador del regne meda i les fonts assíries diuen que és un poca pena. Un reiezuelo más derrotat per el gran rei Sargon II. Bé, què més ens diuen els textos medes, els textos assíris? Ens diuen que els medes llunyans anaven fent de les seves, fugint del control dels assiris, controlant les rutes del Khorasan, cada vegada tenien més poder. I entre ells hi havia un que va començar a tenir més poder que ningú. Aquest que tenia més poder que ningú va acabar controlant un territori que s'extenia per tota aquesta zona, des dels Sagres fins a Fars, des de pràcticament el Yakurmia fins a Teheran. Un territori unificat, per primera vegada reconegut pels assiris. Com es deia aquest bon home? Kashtaritu. O Kacharitu. Kashtaritu. Aquest seria el nostre Kashtaritu, que com veieu potser no s'assembla tant a Fraortes, però els textos assiris ens diuen que és fill de Diauco. Si acceptem que Diauco i Diocis són el mateix, haurem d'acceptar que el fill de Diocis, Fraortes, és el mateix fill de Diauco, Kashtaritu. Val? Acceptamos barco? Va, doncs si aceptamos barco, veurem que Kashtaritu en realitat és l'unificador de les tribus medes i el fundador del regne meda. Què passa aquí? Que les fonts, si només ens quedem amb unes fonts com les Herodot, són molt abundants, ens donen molts detalls, però no són sempre certes o no s'acosten del tot a la realitat. Per això és important sempre contrastar les fonts i en aquest cas ho podem fer. I això és el que en algun altre cas també he intentat fer. I aleshores tenim aquesta retaïla de funcions que fa Diocis quan el nomenen rei. Guàrdia personal, càrrec de confiança, nova capital, palau, temple i tresor reial. Per què diu Herodot això? Herodot és del segle V. Per tant, és contemporani, no és contemporani de Diauco ni de Kashtaritu. És contemporani d'altres reis, de reis perses. Reis perses que sí que tenien
el costum de que quan arribaven al poder, com Darius o com Sir, feien una guàrdia personal, formaven càrrecs de confiança, fundaven una nova capital i creaven un palau, un tresor i un temple. Això ho feia Sir i ho feia Darius, més contemporanis d'Herodot que no pas de Llotges. Per tant, què fa Herodot? Per explicar la història d'un poble que ja no existeix quan ell narra, agafa un personatge històric, que és Dayaku, el qual tradueix com Llotges, com és el primer, no pot ser un tita freda, i li dota de tota la potència que té el seu fill, que és Teritu, i el fa unificador de les tribus medes, fundador del regne meda, creador d'una nova capital, d'un palau, de tot això, i Efraortes, el seu fill, el fa que expandeixi l'imperi. Però canvia, altera la realitat històrica que ens donen els textos assiris. Això seria una, dues, ja portem dues de les spoilers que us volia fer. Anem pel tercer i últim, que és sorprenent, que és aquesta de si els perses són realment perses. Dic, acabo d'escriure un llibre dels perses, ja els hi podeu tornar els calés, perquè no... No és meva la hipòtesi, però l'he recollit perquè em sembla interessant i per això que us deia, perquè veieu que no només hi ha una història, hi ha tantes històries com vulgueu. I ara us recullo una d'un investigador molt cèlebre, que és en Daniel Potts, que és australià, però que treballa a Iran i que és un gran coneixedor d'aquest món i que és dels primers espases en el món de la iranologia. I té aquesta teoria realment curiosa, no recolzada per tots els seus col·legues, però per uns quants, però que és bastant sorprenent i que us detallo. Per explicar-la ens hem de remuntar una mica enrere, no massa, no patiu, però hem d'explicar qui eren els elamites. Us deia jo que al llibre de persa no parlo dels elamites, perquè els elamites, com veieu per cronologia, se'ns escapen. Són del 4200 i duren fins al segle VI, i a nosaltres se'ns escapava una mica de temari. Però hem de conèixer qui eren i on eren. És la civilització més antiga que tenim constància que hi havia a Iran. No sabem si són autòctons o no autòctons d'aquí, però els trobem ja ubicats en una època molt antiga aquí. La seva capital i el seu primer territori va ser Susa, territori que és un territori geogràficament, avui en dia pertany al territori d'Iran, però geogràficament, climatològicament i culturalment pertany a l'òrbita mesopotàmica. Aquests elamites des de Susa van ampliar el seu territori i van fer una nova capital al sud, que és la ciutat d'Anshan. Aquesta ciutat d'Anshan es localitza al mateix indret que Shiraz, que l'actual Pars. Per tant, seria pràcticament el mateix. Fixeu-vos, aquí tenim Anshan i just a sota tenim Shiraz. Per tant, el territori d'Anshan dels elamites correspondria amb aquest territori de Shiraz. I aquí és on comença una mica l'embolic. Els elamites ens els polim ràpid. Els tenim al 4200 i desapareixen al 539 com a... Desapareixen, diguem-ne, com a poble independent o com a poble autonòmic. La derrota més clamorosa que van patir els elamites va ser la destrucció de Susa i l'aniquilació, pràcticament extermini o genocidi, dels elamites al 653. Aquí veieu un gravat assiri que representa a dos elamites agenollats que estan sent obligats per uns soldats assiris amb unes armes, amb unes masses, a esclafar, a pulveritzar els ossos dels seus avantpassats. Per tant, Assurbanipal va acabar pràcticament amb tota l'estirpe elamita i el que va quedar ho va liquidar també Sir, el 539, que els va anexionar i van passar a formar part de l'imperi persa. Per tant, elamites res, no ens interessen ara, simplement perquè ubiqueu aquestes dues ciutats de Susa i d'Anshan. En el llibre teniu aquest quadre, que és un quadre sobre diferents genealogies que ens parlen de l'origen dels perses, extretes de tres fonts diferents. El cilindre de Sir, que coneixeu, famós per ser el document on es dona llibertat de culte, llibertat de moviment i permet el retorn dels pobles sotmesos als babilònics, entre ells els jueus que van poder tornar a Israel i erigir el temple de Yahvé. Tenim l'inscripció de Darius Avistun, que comentàvem abans, l'inscripció cuneiforme i persa més gran i més llarga de totes, i la narració d'Herodot. Fixeu-vos que tenim noms, Teispes, Sir primer, Cambises primer, Sir segon, segons el cilindre de Sir. Tots quatre porten el títol de rei d'Anshan. Després tenim l'inscripció de Darius Avistun, que parla d'un que va per sobre de Teispes, que és Aquemenes, i uns quants que van per sota. I Herodot també parla com Darius d'Aquemenes, Teispes, i després fa un
m'ha xambrat i fica Cambises i Sirsegón i tot és un caos. Bé, aquestes fonts no deixen d'estar confuses pels historiadors avui en dia. No està clara quina és la correcta successió ni la correcta disposició. Sembla ser que l'opció original o l'opció més acceptada és la que us dèiem, de que finals del segle IX, inicis del segle VIII, aquests pobles indoeuropeus, els perses, comencen a baixar pel costat del mar Caspi, val? I dirigits per aquest Aquemenes, el nom original és Hahamanish, o Hahamanish, a inici del segle VII arriben a aquest territori que parlàvem de Parsumash, la frontera, el límit, que coincideix geogràficament amb el nom que donaven els elamites en aquest territori anteriorment, que era Anshan. Per tant, Parsumas i Anshan assumim que és el mateix. I aquest és l'indret on arriben aquests primers perses dirigits per Aquemenes a inicis del segle VII. I Aquemenes, val, veieu per la cronologia anterior, fixeu-vos, tenim Aquemenes, segons Vellistún, i després tindríem Teispes, ves? Val, el nom original seria Xixpix, algú així. I fixeu-vos que porten el nom de Aquemenes, encara no, però Teispes porta el nom de rei d'Anshan. Porta el nom de rei d'Anshan. Bé, quina és la hipòtesi de Potts? Aquesta seria la tradicional, no hi ha res. Per què porta el nom de rei d'Anshan? Doncs perquè, com que antigament en aquest lloc hi havia els elamites, que era una civilització antiga, més a no poder, i amb una tradició, doncs decideixen portar el títol de rei d'Anshan com a honor, com a declaració d'intencions, que ells també són com els seus successors, acaben d'arribar però ja els fan successors d'ells, i per tant seria simplement un títol que adopten d'un poble ja pràcticament extint, que serien els elamites. Ells se l'adopten i se'l fan seu. Fins aquí normal, i aleshores els historiadors no hi veuen més problema. Teispes, Sir primer rei d'Anshan, Cambises primer rei d'Anshan, i Sir segon, aquest Sir segon és Sir el Gran, rei d'Anshan. Però amb una titulatura que seria més nominal, heretada d'aquests elamites antics que estarien per aquí. No li veuen més problema. Però Potts planteja una altra cosa. Planteja que Susa i Anshan, el que era el territori d'Elam, havien partit peres. I hi havia dos territoris. Un era el territori que veieu, de Susa, que s'havia declarat independent. No, Susa, que era el territori original, i Anshan, que s'havia declarat independent. Val? Els elamites són els de Susa i aniran per una banda. I els anshanites anirien per una altra banda. Tots dos són grups elamites. Ètnicament són elamites, però políticament s'han separat. Els susaines, diguem-ne, els de Susa anirien per una banda i els d'Anshan anirien per una altra. Potts argumenta això i argumenta una altra cosa, que argumenta que des d'aquest principi el terme de Parsumash no és igual al d'Anshan. Anshan seria el territori d'aquesta tribu elamita que s'havia ascendit dels de Susa i Parsumash seria el nom d'una altra zona, molt pròxima però diferent. De manera que ell planteja que hi ha dos reis. Les fonts ens parlen que hi ha dos reis. Les fonts assíries de Sennacherib ens parlen de que hi ha un tal Kurash, és a dir, Sir primer, que es diu que és rei de Parsumash. I el cilindre de Sir el Gran, quan remunta la seva genealogia enrere, ens diu que es diu Kurash, també Sir, rei d'Anshan. Per tant, dos fonts originals, una font assíria i una font persa, ens parlen de dos sirs, un rei de Parsumash i un altre rei d'Anshan. I aquí és on s'agafa Potts. Els historiadors, la majoria diuen, no, que aquest és el mateix, que aquest és el títol genèric i l'altre és el de Parsumash i és el nou, però agafen el d'antic i és el mateix, no li donguis voltes. Però Potts creu que no. Però Potts creu que hi ha una Parsumash liderada, una Parsumash sense cap mena d'importància històrica, liderada per un paio que es deia Kurash, un nom per altra banda habitual. Apareix diverses vegades en diferents termes i en diferents ciutats el nom de Kurash, no és un nom únic. I diu que el que realment és important és el nom de Kurash, rei d'Anshan. Perquè aquest és un rei elamita, un rei dels que s'havia ascendit dels de Susa i que encara existia. I si aquest rei Kurash, rei d'Anshan, és elamita i és l'avantpassat de Sir segon el Gran, vol dir que Sir segon el Gran no és d'estirpe persa, no és indoeuropeu, sinó que és elamita. I aquí ens trenca els esquemes, perquè tants llibres fets sobre els perses que els indoeuropeus, que per aquí que per allà, i segons Potts seria elamita. Us ho dic, no és un, segons això, seria
això que dèiem, seria això. No sé si us ha quedat clar o no. La idea seria aquesta línia d'aquí. Aquesta línia del cilindre de Cir, Cir, el que escriu al cilindre és Cir II, el rei que nosaltres coneixem, val? Cir II, el rei persa, però ell mateix s'anomena rei d'Anshan. I Potts es pregunta per què es nomena rei d'Anshan i no rei de Parsumash, si ells van arribar a Parsumash. I ell, i els historiadors tradicionals diuen, no, es diu rei de Parsumash, es diu rei d'Anshan, perquè hereta el títol d'un imperi que està a les acaballes i se'l fa seu per declarar-se legítimament propietari d'aquell territori. Però Potts va contracorrent i diu, no, Parsumash és una cosa, Anshan és una altra, i si aquí hi ha un paio que es diu rei d'Anshan és perquè és un elamita que és rei d'Anshan. I si aquest elamita rei d'Anshan és Cir primer, doncs el Cir II també és el seu net i per tant també serà elamita. Val? Per tant, és una hipòtesi forta, tenint en compte doncs, tot el que la historiografia tradicional diu. No us l'he posat més que res per convèncer-los ni convèncer-los ni de lluny, simplement per això, perquè veieu que la història ara pot haver he fet aquest llibre i aquí doncs, vosaltres ho llegireu i no sé si anireu a la bibliografia que hi ha darrere o no per ampliar, però potser us quedeu amb aquesta idea, però que sapigueu que darrere d'aquesta idea hi ha moltes idees més, moltes històries, moltes hipòtesis que es proven i es comproven i es demostren i es deixen de demostrar contínuament. I això és una petita, molt petita llicència que amb l'ajuda d'en Quim i amb l'ajuda d'en Carles doncs jo m'he atrevit a presentar-vos avui i espero que també us agradi. Però, jo us veig les mans, abans de res, dir-vos que hi ha gent que hi ha anat a Iran amb mi i hi ha gent que hi ha anat amb Carles, també hi ha gent que no hi ha anat encara. Jo us proposo que si no és aquest juliol, sigui al maig o sigui a l'estiu que ve, fem com aquests medes i com aquests perses que van agafats a les mans, entrin al Palau de Persèpolis i es quedin absolutament meravellats amb les seves riqueses, com s'ha quedat meravellat l'últim grup, espero, que ha vingut amb nosaltres a Iran. Espero que vosaltres tots sigueu un més d'aquests grups, que tots lluïu la samarreta d'Arqueonet i que amb en Carles, amb en Quim o amb mi doncs ens trobem una altra vegada. Moltes gràcies a tots. Merci. I si algú